Som en Joan Martorell, som amo d'aquells porquets, i hem que donar-los menjar, perquè es facin bons i grassos, perquè puguen fer molta sobrassada a Can Manxa. Això ho tenen tapat perquè moltes gallines venen a grassar aquí damunt. Jo fa més 30 anys que faig de pagès, em fa 15 que faig porcs negres, haig de donar mort i trucat nostre, perquè si m'han de comprar molt car, ja veig molt ben ensenyat que estan, me'n porto de crisi en gaire, cada dia del matí venen o m'esperen aquí, perquè saben que sempre troben menjar, i és l'únic que fan, aquí. Bueno, pues, això són tots els porcs que he d'engreixar en guany, quan tu n'engreixes qualcun mes, no ho sé, veurem. I van fer aquell corral perquè menjassin el puesto net, perquè normalment ja bon menjar no el tenen net, que és normalment que siguin porcs. Ho van fer d'aquesta manera perquè no és que siguin molt faner, i en els vagos volen feina de tot per no fer feina. I procurant posar les coses pel meu manco bé, a fi que en poc temps puguem arreglar molt d'animals, i d'aquesta manera passant. Hem de mordi, per ells, qualque vegada fa bo. No en sap gaire perquè no m'ha anat molt bé mai, fa bo, no ho sé per què. Però sordi en sap molt fet, perquè de tenir una quarantena de cortades d'ordi sembrat. L'altre any vaig cuir 52 tonelades d'ordi. I els van menjar tot perquè no em van deixar gens. Encara vaig haver de comprar. I enguany crec que m'abastarà, m'ha de cuir un poc menys, però crec que m'abastarà perquè té menys animals. I mentre puguem fer, anirem fent d'aquesta manera. I jo m'agrada molt fora viure i estic molt bé. Bueno, aquí també hem de fer la pica un poc neta perquè arriben a tirar molta terra de dins i fang i verdet que agafa i coses d'aquestes. I així almenys el bevem l'aigua un poc neta. Ara això pel meu manco ja ho tenc bé, ja ho tenc arreglat. I m'ho anirem a penjar aquest cub allà i a veure les truges. Jo me vaig quedar que tenia 25 o 6 anys, una cosa així, m'ho pensava que era. El primer any jo anava a jornal, vaig anar per 8 anys. Llavors quan van venir aquí, la meva dona feia feina amb jo, tots dos feien feina aquí. Van tenir una nina, que ara té 35 o 6 anys, pel que són. També feia feina aquí, va fer feina aquí, bueno, va anar a escola, i llavors quan va deixar l'escola va fer aventura un any, de feina aquí a dos. I ara fa 14 anys, o sí, 14 anys que va a Can Manxa. Si a ell li hagués vengut per anar fora de viure, que ojalà, perquè jo ja tinc la reina i podria seguir, però els joves d'avui en dia no volen anar fora de viure, i no li agrada gens. Si s'hagués quedat, per tu no sap que és el que anar fora de viure, però tampoc no s'ha quedat i estem aquí desesperats. Bueno, si un dia se casarà. Sí? I d'ahir aquí tenc les trutges, tenc 14 trutges i un berro, per cert, tenc bon clau. I amb aquestes trutges ja tenc porcs que m'abasten per engreixar, perquè em fa greu comprar animals de fora, perquè moltes vegades poden tenir epidèmies o poden entrar malalties que no he tingut mai, perquè gràcies a Déu no n'he tingut mai. A part d'ara, he tingut aquesta temporada, he tingut tres trutges que han tingut un parbord. Jo no puc explicar moltes coses del que és un parbord, però se pensen que són plenes i no ho són. I
Se pensen que han de tenir polsets i no en tenen. Posen panxa, posen breguer, fan el niu i no fan polsets. I aquesta temporada han tingut, pues, n'hi han tingut els tres. D'aquí, d'aquest parell que han tingut aquell parc bord, jo hauria de tenir un 15 o 20 polsets o 25 i en tenc un. I això és el que passa en sons o animals, tant en els ouers com en els porcs. Tot això passa aquí, les coses, però no, no hi podem fer res tot. Problema no, perquè tenim que mos sobren i més o manco, ara ja ni tindrà tot el que en faran i s'esperem que vagin bé. O toca, almenys. Jo em pensava que n'hi hauria una que entendria ja i que no, però pot que un dia o l'altre es demollarà. No t'ho vols que dir. Tant teníem vaques, que la meva dona feia feina en jo, teníem bastanta feina, i havien de canviar tubos, i regar, i bueno, però molt de gasto. I ara, els porcs, el lloc total, el darrer aquí, tinc bona vida, no m'ho duen molta feina. A part, de llavors, que tinc que sembrar i segar i aquestes coses, però bueno, això no és una feina molt complicada, amb una paraula, pot fer bé.